dins del mòdul 7, diagnòstic etiològic i diagnòstic molecular de paràsits en els aliments, la lliçó 7.3 té com a títol Inspecció veterinària de la pesca. En aquesta exposició ens centrarem en els mètodes d'inspecció veterinària dels productes de la pesca encaminades a la detecció de possibles formes parasitàries. Si recordeu, la base legislativa d'inspecció segons el reglament 627 es basa en la verificació de les activitats obligatòries per part de l'operador d'empresa alimentària, en el qual s'estipula que s'haurà de verificar una sèrie d'activitats. Aquestes activitats són una inspecció visual d'una mostra representativa durant l'evisceració, el 100% en cas que sigui manual i almenys 10 exemplars per lot en cas que sigui mecànica, i en cas de filetejat es durà a terme un pla de mostratge d'inspecció visual, amb o sense una font de llum, i així com un tractament per fred. L'objectiu d'aquestes activitats són la prevenció de principalment el complex Anisakis pseudoterranova, a més d'altres paràsits com Diphothriocephalus, Clonorchis i Opistorchis. Pel que fa a les funcions dels inspectors veterinaris, segons el programa nou del Pla Nacional de Control Oficial de la Cadena Alimentària, el control d'Anisakis es fa mitjançant tres activitats: inspecció d'establiments de pesca, inspecció de productes de la pesca i verificació dels tractaments per fred. En relació a la inspecció de productes de la pesca, hi ha tres nivells en funció de la prevalença. El nivell 1, per al maire, el llucet, el lluç, la cavalla, el rap i l'aladroc. El nivell 2, per a l'arengada, la sardina, el bacallà, el salmó, la badejo, el bonítol, el rèmol, el besuc, la gallineta, la bròtola i el calamar. I per últim, el nivell 3, per a la resta d'espècies. Continuant amb el programa del Pla Nacional de Control Oficial de la Cadena Alimentària, en relació a la inspecció dels productes de la pesca, l'inspector procedirà a l'obertura de la cavitat abdominal i al control visual d'una possible presència d'anisakis. En el cas dels filets, es durà a terme una inspecció visual dels mateixos. Així us presento un cas d'un exemplar de peix al qual es va fer una inspecció per tal de comprovar si presentava parasitosi per anisakis. Es va procedir a l'obertura de la cavitat abdominal i es va visualitzar els òrgans. El resultat va ser l'obtenció de larves d'anisakis. El mateix procediment es va dur a terme amb un llucet trobant-se exemplars de larves d'anisakis als òrgans i a la musculatura, com se pot observar a la imatge de la dreta. Pel que fa a la verificació dels tractaments per fred per part de l'operador d'empresa alimentària i dels establiments minoristes, estos han de complir els requisits establerts per la reglamentació europea i nacional. Des d'un punt de vista epidemiològic i ambiental, hi ha un problema en la regulació en relació a les parts no aptes del producte de la pesca. Específicament, el reglament 853 no obliga als operadors a desfer-se dels residus parasitats d'una manera higiènica i, per tant, poden retornar-los a la mar. Això provoca que no baixi la incidència perquè el cicle biològic pot continuar d'una manera natural. Així disposeu d'un informe del Comitè Científic de l'AESAN al respecte per si vos interessa. Tanmateix, us deixo referències per més informació.